Hola i benvinguts en una nova sèrie del joc Europa Universalis 4, però no serà un gameplay normal i corrent, sinó un gameplay on explicaré les estratègies que he utilitzat per poder conquerir les diferents regions de dins del joc. En aquest primer episodi començaria, com que he agafat el Regne de Catalunya, o l'Imperi de Catalunya, modificant el joc i tot, pues començaria parlant de la conquesta de la península Ibèrica. Serien els regnes de Navarra, Aragó, Castella, Portugal, Granada, i després a dins de Castella estan el Regne de Lleó i el Regne de Galícia, però no sé si els podré treure, bueno, no sé si els podré fer-los sobirans o no. En tot cas, com que acabaran conquerits, és igual el que passi. La península Ibèrica quedarà com a territori català i llestos. Bé, el primer que faria en la meva estratègia, ara abans de començar tot, és fer-me aliat i un casament reial amb el Regne de Navarra. Segons el joc, el Regne de Navarra té molt bones defenses i les seves tropes em podrien ajudar a la conquesta de Castella, almenys per la part nord, mentre jo conquereix la part sud. Després li declararia la guerra a Aragó, abans que Aragó fes alguna aliança militar amb Castella, perquè si ho fan ho tinc fotut, perquè Castella té molt bones tropes. Però amb Aragó només conqueriria la part de la península, perquè com veieu la illa de Sardenya no forma part d'Aragó, cosa culpa meva al modificar el joc, m'ho vaig deixar. Així que en principi no m'interessaria conquerir-la, la deixaria que Aragó fes la seva, ja que també tenen l'imperi, també és imperi català, no els voldria matar tan aviat. Un cop ja hagués conquerit Aragó, em centraria ara en poder-me fer una aliança amb Anglaterra i després per poder atacar Castella. Mentre Anglaterra i Navarra atacarien pel nord, jo atacaria pel sud, conquerint el que és la part de Cuenca i la part de Múrcia. Després ja faria tot el que seria al voltant de Granada. Granada no la voldria tocar-li als nassos, ja que tenen una guerra mig amb Castella, així que en principi jo li deixaria que anés tocant per Cádiz i que anés pujant pel costat de Portugal. I Portugal m'estaria bé tindre una aliança, però hi ha un 70% de probabilitats de que Portugal i Castella s'aliïn. Així que en principi no m'agradaria començar una guerra inútil. Ara després us aniré ensenyant com ha sigut el desenvolupament de tota la conquesta de la península Ibèrica. I veureu com després no serà gairebé igual com el que jo havia planejat. Bé, com veieu, la primera estratègia ha funcionat. Aliant-me amb Navarra he pogut conquerir Aragó. El que sí que no tenia, el que sí que m'havia pillat desprevingut ha sigut que Portugal s'havia aliat amb Aragó, o Aragó s'havia aliat amb Portugal, no sé com, i ja tenia les tropes de... amb el que he tardat conquerint Aragó, ja tenia les tropes portugueses a Alacant per ja començant a conquerir-me per baix. Han vingut amb vaixell, com veieu el vaixell està allà col·locat, però he pogut guanyar la batalla abans de que em comencessin a atacar fort. No m'ha atacat Castella, per sort, però bueno, ha funcionat bé, almenys la primera estratègia. Continuem amb la segona estratègia, i la segona estratègia és ja començant a conquerir, jo conqueriria la part sud de Castella, Navarra conqueriria la part nord. L'únic problema que m'he trobat és que no m'he pogut aliar amb Anglaterra, més ben dit Anglaterra m'ha declarat la guerra un cop mentre estava batallant, però per sort m'he pogut desempallegar d'ella després d'uns 3 mesos en el joc. No m'ha atacat ni en res, o sigui, era un efecte col·lateral que m'ataqués a mi,
El que sí que he pogut aconseguir és la independència de Galícia lluitant contra Castella. Navarra ha conquerit el seu territori, jo he conquerit el meu territori, Aragó continua en el seu punt d'allà, França continua dividida, m'he pogut aliar amb Bretanya, no sé per què, bueno, no sé per què, però m'ha enviat una sol·licitud, bueno, com si m'hagués enviat una sol·licitud d'amistat, i llavors, pues, mira, l'he acceptat i som aliats. Suposo que després em podré ajudar a començar la conquesta per tot el que seria el territori actual francès. Així que en principi és una bona... Està molt bé tenir una comunicació a un altre territori que tinc pensat conquerir. Com veieu també, Portugal i Granada no les he tocat. Portugal també, bueno, m'ha tocat una miqueta els collons amb Castella, però igualment Granada s'ha mantingut al marge com que està fent una guerra amb Marrocs, per lo que he vist abans, així que en principi no he tingut cap problema amb ells. Bé, la conquesta va continuant, ja he conquerit la part de la Manxa, que era un dels objectius de conquerir la part sud, però m'he trobat amb un petit problema, i és que Castella estava aliada amb França i ha començat a atacar Navarra. I clar, com que tenia Navarra que estava per aquí, doncs he tingut que pujar per poder ajudar. I de pas, doncs, he conquerit Burgos, Castella la Vella i Madrid. Després, a Galícia ha pogut conquerir Lleó, m'he aliat amb ella i tot. Portugal s'ha quedat al marge aquest cop, no s'ha volgut aliar, suposo que perquè devia tenir una guerra amb un altre país i no s'ha volgut ficar. Després, Granada s'ha quedat també al marge i en principi això ha sigut el més important d'aquesta batalla. I ara ja puc confirmar, bueno, ja es queda confirmat que queda el Regne de Castella queda dividit. El meu pròxim objectiu d'ara, quan em trobava en aquest moment, era poder-lo deixar sense costa per almenys no poder enviar tropes a l'altra punta del país mentre jo estic conquerint per aquí. Que en principi és una bona estratègia, seria baixar i començar a pujar, perquè Granada no es dedica a pujar cap amunt. Bé, i entrant ja a les últimes batalles finals, o la recta final, com ho vulgueu dir, ja el castell ja està gairebé fora, li queda només el que era la seva antiga capital, Toledo, que és just al mig de la península, i després, bueno, que ha passat la seva capital a Cantàbria, i que, bueno, que ha quedat, bueno, la part d'allà dalt del nord. Galícia s'ha quedat igual, ha patit una miqueta de problemes a l'estar aliada amb mi, mentre anava conquerint, però se les ha pogut arreglar. Navarra ha hagut una petita enemistat i ha baixat molt, o sigui, m'ha declarat enemic ja directament. S'ha tornat a... bueno, s'ha fet vassallo d'Anglaterra, així que és un perill potencial ara mateix per mi. Granada s'ha fet, bueno, s'ha fet enemiga meva, m'ha fet enemic, però no m'ha atacat en cap moment, segurament l'atacaré jo directament. I Portugal m'he pogut aliar amb ella i l'he convertida també en vassallo meu i segurament ja en un re de dies ja en uns quants anys ja estarà afegida a Catalunya. I segurament pues ja cap a la conquesta del territori francès pues serà entrar per Bretanya i entrar pels Pirineus i així senzillament serà anar pujant fins a arribar a Normandia, que està allà dalt. Bé, per l'última batalla ha donat la casualitat... He volgut primer descansar per poder assentar una miqueta les bases amb els rebels de Portugal i Granada, per coses de la religió i tot això que s'ha de canviar. Així que de moment havia esperat, però ha donat la casualitat de que quan estava a punt jo de declarar-li la guerra
Anglaterra per conquerir Navarra, ha donat la casualitat de que m'ha declarat la guerra a França i França està aliada amb Anglaterra. Llavors ha sigut un atac que llavors he aprofitat per poder conquerir el que era el territori de Navarra i començar a demanar al centre, que és com dir jo reclamo aquest territori, a tot el que seria la part dels Pirineus i una miqueta el tros de fins a Provença. En Bretanya també de moment la deixaré tal com està, la tinc aliada i la tinc com a vassalla, però encara no he començat els preparatius perquè comenci l'annexió. M'interessa que estigui allà, és un punt que l'hauria de defensar i enviaria tropes, però en principi la conquesta de França serà bastant senzilla. El problema serà també Borgonya, que Borgonya estarà aliada amb França i Borgonya és un país que és bastant fort i em costarà. A part que estic a les portes d'Europa, tinc allà la tira de microimperis i el Sacre Imperi Romà que em tocarà una miqueta els nassos. Però el que és la resta d'Europa en principi no voldré ficar-me gaire a sobre, sobretot perquè ara m'interessaria també després anar cap a les illes angleses. Que el ser illes costarà més perquè és enviar les tropes, però la meva intenció seria començar per Irlanda i després passar el que seria Anglaterra sencera pujant per a Escòcia. Però no sé com sortirà el tir, però ja veurem com sortirà tot. Pues fins aquí la conquesta de la península Ibèrica. Espero que els que tingueu el joc us feu una idea d'algunes estratègies bones. Sobretot heu de tenir aliats sempre, mai us fiqueu a atacar països sols perquè us pot sortir el tir per la culata i us pot sortir molt malament. I intenteu mantenir al marge a tots els països d'Àfrica perquè estan a la mínima, a la mínima t'ataquen per coses de la religió i tot això. Així que aneu amb cuidado, sobretot per l'estret de Gibraltar, que per allà sempre, amb el Marroc sempre hi ha problemes. Doncs fins al pròxim vídeo que tractarà amb França. Adeu!